Hola a totes i a tots. Soc Maria García Torres, educadora social, agent d'igualtat i formadora de formació no reglada. Col·labore des de fa 2 anys amb FAMPA València i la Confederació Gonzalo Anaya. Com ja sabeu, estem vivint un estat excepcional i això comporta la convivència amb les persones del nostre nucli familiar 24 hores al dia, 7 dies de la setmana, per la qual cosa els conflictes estan garantits. El primer que hem de saber és que el conflicte no és dolent, és una oportunitat per a gestionar les nostres emocions i créixer en l'experiència com a persones i com a família. Per això, en aquest vídeo, parlarem de la competència emocional. Aquest treball és només una xicoteta part del curs que impartim a l'ESAMPA. I per això ens centrem en la part que ens és més difícil resoldre, l'enuix. Com a éssers emocionals i emocionants, és necessari i important que coneguem les nostres emocions. Què sentim? Per què ho sentim? Amb quina intensitat? Per a què ens serveixen les emocions? I com utilitzar-les amb altres persones o quan estem acompanyats? I més principalment si aquestes persones ens importen més. Tenim més de 300 emocions. Clar que no naixem amb elles, naixem amb 4, que són les bàsiques: l'alegria, la tristesa, l'enuix i la por. Conforme anem creixent i anem tenint més experiència vivencial, anem afegint emocions i anem posant-los nom. Clar que les 300 no les coneguem, però sí que coneguem moltes d'elles. Si fem una llista de les emocions que coneguem, o que ens són familiars, ompliríem alguna pàgina amb elles, tant de les emocions que ens agraden o ens resulten agradables, com de les que ens molesten o ens resulten desagradables. Les emocions menys agradables sempre tenen un reflex en el nostre cos que ens fa mal. Per això no ens agraden. Ens suen les mans, ens tremolen les cames, sembla que se'ns paralitza el cor, o plorem, o ens dol la boca de l'estómac, i per això les reconeixem immediatament com que no ens agraden. I una d'elles és quan ens enfadem. Ens enfadem i tothom tenim aquest drac dins que ix i a vegades trenca amb tot el que troba al seu abast. I quan ho fem amb persones que ens importen, és millor posar-li solució abans que demanar disculpes després perquè el mal quasi sempre ja està fet. També és necessari que desenvolupem l'empatia. L'empatia és una de les emocions que ens humanitza i la manca d'empatia condueix en diferents graus cap a la crueltat. Per això és tan important que ensenyem als nostres fills i a les nostres filles a desenvolupar-la molt prompte. Una manera de desenvolupar l'empatia és utilitzar la perspectiva i la comunicació. Posarem un exemple. Ací estem veient un símbol, aquest pintadet de morat, que des de la perspectiva que l'estem veient, si jo vos pregunte què veieu, segurament em direu que estem veient una M. I aquesta és la nostra veritat. Construïm una creença de que aquest símbol, per a nosaltres, és una M. I és veritat, tenim raó. És la nostra veritat i la podem defensar davant el món sencer perquè és el que creem. No obstant això, si canviem la perspectiva i la veiem des d'un altre costat, podríem preguntar-nos què està veient aquesta persona. I aquesta persona, si li donem la volta al símbol, estarà veient una W. També és la seua veritat, també és la seua creença i pot defensar-la. Podem veure-ho també des d'una altra perspectiva, el d'una persona situada a aquest costat de la pantalla. Des de la seva perspectiva, aquest símbol, què representa per a aquesta persona? Podem interpretar-ho com una E. I si agafem una altra perspectiva des de l'altre costat, ens posem en el lloc d'aquesta persona
I podem veure que el símbol pot ser fàcilment interpretable com un 3. Qui té raó? Cada persona tenim la nostra veritat. Cada persona tenim les nostres creences i això, culturalment, té molt valor. Però si ajuntem aquestes 4 persones a discutir quina d'elles té raó, estem creant un conflicte que sense comunicació i perspectiva no sabrem solucionar. Perquè no hi ha una veritat única, hi ha veritats relatives. Si jo amb l'altra persona em comunique amb ella i li pregunte per què defensa la seva veritat, que és molt diferent a la meua, puc escoltar-li i puc entendre que la seva perspectiva et dona una altra visió. És la manera d'entendre la visió d'altres persones, la realitat d'altres persones, com altres persones interpreten els mateixos símbols. Podem entendre'ls i empatitzar amb ells i amb elles i haurem solucionat gran part del conflicte. La forma que tenim de relacionar-nos amb la resta de la humanitat, amb la resta de les persones, són 3. No cal inventar només 3, des de l'agressivitat, des de la passivitat o des de l'assertivitat. L'agressivitat la interpretem amb un drac, o una sargantana, és igual. Tots tenim una sargantana dins, en major o menor mesura. La forma en què la tenim controlada dependrà de la nostra competència emocional. Hi ha persones que tenen el seu drac sargantana dins que no el trauen molt a passejar. El tenen ben controlat, el tenen ben ensinistrat i només hi s'ha relluir en casos necessaris. Però generalment, quan una persona usa el drac molt sovint, en realitat el que està fent és envair el dret d'altres persones. Si parlem de drets humans, totes les persones tenim dret a la integritat i a la dignitat, moral, física i psicològica. El drac, generalment, pensa que els seus drets valen més que el d'altres persones. Per això s'atreveixen a insultar, a colpejar, a cridar, a faltar al respecte o a posar malnoms. Aquí, a persones passives. En aquest cas, el representarem amb una tortuga, que quan hi ha un conflicte o hi ha un perill, es fica en la seva closca fins que aquest desapareix. La tortuga pot pensar que els seus drets són menys que els dels altres. Per això deixa que el drac li ataque. També és la incapacitat de la tortuga per a defensar-se. Són persones generalment tímides, amb poca autoestima, i que no saben resoldre els conflictes ni enfrontar-se a ells. Per això els dracs, generalment, podem dir que es mengen a les tortugues. Parlant de drets humans, ni l'invadir la dignitat i la integritat d'altres persones és bo, que és el que fan els dracs, ni deixar que ens envaïsquen els nostres drets o la nostra dignitat és bo, com fan les tortugues. La forma correcta de relacionar-nos entre els éssers humans és des de l'assertivitat, que és defensar els meus drets sense envair els teus. Dius, val, jo no t'envaïsc els teus drets, però en el moment en què t'estic faltant al respecte o cridant-te, o insultant-te, o posant-te un desqualificatiu, t'estic faltant als teus drets humans, a la teua dignitat. Per això és tan important que coneguem l'empatia i exercitar-la per a poder desembolicar-nos amb ella en el món que ens envolta. Podrem evitar conflictes amb els altres i sentir-nos malament, perquè a ningú ens agrada estar enfadats. L'enuig té una base de justícia. M'enfade quan no m'agrada el que m'estan fent. M'enfade quan em trenquen les meues coses o me les agafen sense permís. M'enfade quan em falten al respecte. M'enfade quan m'insulten o quan em colpegen físicament. Però cal saber diferenciar entre un enuig i una rabieta, perquè si l'enuig té base de justícia, la rabieta és just tot el contrari.
La rabieta és una part egoista que tothom tenim i que de tant en tant traiem a relluir. Quan no em donen el que vull, m'enfade. També té a veure amb la baixa tolerància a la frustració, amb les ànsies de sempre guanyar, d'eixir-me sempre amb la meua, no cedir un àpex als drets dels altres. Això ho vull i ho aconseguisc a qualsevol preu i de qualsevol manera. Per això cal diferenciar entre el que és un enuig i una rabieta. Si tens una rabieta, podem parlar de tolerància a la frustració, i si és un enuig, amb base de justícia, podem parlar de ser creatius, ser un inventor o inventora de resolució de conflictes de manera pacífica, sense que ningú se senta agredit per cap de les parts. L'assertivitat ha de veure amb com conèixer les nostres emocions, com expressar-les i com gestionar el conflicte de manera pacífica. Per això hem de tindre en compte que jo em respecte i faig que tu em respectes, respectant-te al mateix temps. Per a poder practicar l'assertivitat, hem de saber també com comunicar-nos amb la resta de persones. Estan els missatges tu, que són els que solem utilitzar habitualment, i estan els missatges jo. Els missatges tu són aquests del tipus: t'he dit 1000 vegades que no facis això. Et tinc dit que no poses els peus damunt de la taula. Estic cansada que sempre facis el mateix. Estic farta que... Aquests són missatges tu, acusant l'altra persona de fer una cosa incorrecta. Però com hem vist en les perspectives, aquesta cosa incorrecta pot ser des de la nostra visió, la nostra realitat, però no té per què ser la de l'altra persona. Amb la qual cosa, l'altra persona el primer que farà és sentir-se atacada i ens traurà les ungles, com el drac. A partir d'ací es genera una discussió que generalment sempre va a més. És com dos dracs enfrontats i al final algú acaba ferit. Quan ho fem amb la nostra família o amb persones a les quals volem, pot arribar a cronificar-se i derivar-se en una mala relació. I tenim l'ús dels missatges jo, que és la forma assertiva de relacionar-nos entre les persones. Quan hi ha una situació que no m'agrada, he d'intentar entendre l'arrel de per què aquesta situació a mi m'incomoda tant, m'enfada tant, em treu aquest drac que tinc dins i em fa venir ganes d'arramblar amb tot. Generalment va associat a un cansament, a una falta de temps, a una repetició de tasques difícils, i hem d'entendre per què ens molesta, veritablement. Així els missatges podem fer-los des de l'emoció, des del sentiment. Missatges jo, com em sent jo quan ocorre això. Per exemple, a mi m'enfada molt que posen la mà de xocolata damunt del sofà. Per què? Perquè desenfundar-lo, llevar-lo, llevar la taca, assecar-lo, tornar-lo a col·locar, és un treball molt pesat, molt difícil, molt incòmode. I si mantenim entre tots el sofà més temps net, jo m'estalviaré aquest esforç, que en aquest cas és innecessari. Entenent això, jo puc transmetre aquest missatge i dir, per exemple, mira, carinyo, si la mà de xocolata la poses damunt del sofà, mamà tindrà que desenfundar-lo, traure'l. No podràs utilitzar el sofà mentre l'estiga llevant. Em costa molt. En la llevadora no cap i he de fer-ho en diverses vegades. Després cal estendre'l, després cal planxar-lo, tornar-lo a col·locar i a mi em cansa molt. Si evites posar la mà de xocolata en el sofà, aquest temps que mamà s'estalvia, primer no en cansa tant i després podem utilitzar-lo per a fer galetes o veure una pel·li junts. L'altra persona no se sent atacada i podem establir un diàleg de comprensió, de respecte mutu. Jo defenso els meus drets sense atacar els teus.
No et cride, no provoque que em crides. I si em crides, no ho consentiré. No et faré cas i seré receptiva. Hi ha diverses tècniques, diverses fórmules per a evitar que algú ens cride. Si em crides, no t'escolte. No t'escolte. Si em crides, no t'escolte. És una d'elles. O marxar-nos i dir, quan et calmes, torna i parlem. O enviar el nostre xiquet o la nostra xiqueta a l'habitació. Quan estigues disposat a parlar i escoltar-nos mútuament, vens i dialoguem. Sempre cal deixar clara la persona amb la qual tenim el conflicte, més si és de la nostra família, que els estimem, que els volem. Això mai ha de faltar, però hi ha situacions que no podem permetre. Des dels missatges jo podem controlar les nostres emocions i ensenyar a la resta de la nostra família que les gestionen bé, de manera que puguen viure en una harmonia d'afecte i de respecte, i que el conflicte ens servisca únicament per a dialogar i créixer, com a persones i com a família, sense que els problemes se'ns cronifiquen. Hi ha una cosa molt important que hem de tindre en compte i és l'efecte Pigmalion o la profecia autocomplida. Aquest va ser un experiment dels investigadors sociòlegs Rosenthal i Jacobson, fa ja molts anys, unes quantes dècades, que ho van fer als Estats Units. En un centre educatiu molt gran, van triar a l'atzar a una professora i la van afalagar. Li van dir que pel seu currículum, per la seva experiència, per recomanacions, perquè consideraven que tenia la major capacitat docent del centre educatiu, l'havien seleccionada perquè es fera càrrec d'un grup de xiquets i xiquetes, de 20 en concret, amb altres capacitats i que necessitaven una educació més avançada i més especialitzada. I l'havien triada a ella. Amb la qual cosa, la docent, la professora, es va sentir molt afalagada i va acceptar encantada aquest repte, sabent que anava a tindre 20 persones, alumnes amb altes capacitats. Efectivament, la van posar en una aula i li van posar a 20 persones, entre xiquets i xiquetes. El que ella no sabia és que aquests 20 xiquets i xiquetes havien sigut triats, igual que ella, a l'atzar. Ha dit, no havien mirat currículum acadèmic, no havien mirat nota mitjana, no havien mirat absolutament res. L'experiment va acabar que, als 3 mesos, la mitjana de la classe d'aquesta professora havia augmentat amb escreix la mitjana del col·legi. Finalitzat el curs, aquesta classe estava molt més avançada que la resta. Per què va ocórrer això? Perquè la professora tenia grans expectatives en el seu alumnat, perquè creia en ells, en elles, i els donava possibilitats d'aprendre i créixer a diferents ritmes, cadascun i cadascuna al seu propi ritme d'aprenentatge. Quan un xiquet o una xiqueta alçaven la mà i deia «És que això no ho entenc», la professora no pensava que era problema del xiquet o de la xiqueta, pensava que era problema seu i tornava a explicar-li-ho més detalladament, amb exemples i de formes diferents, amb noves pedagogies, fins que el xiquet o la xiqueta ho entenguera. Si a una persona li diem constantment que és maldestra, que és lent o lenta, que sempre fa les coses malament, o que és un idiota, al final acabarà sent-ho. Si tens consultes o vols ampliar aquesta informació, envia'ns un correu a formació@fampa-valencia.org. I si t'ha agradat el vídeo, no oblides donar-nos un like. I recorda que també pots seguir-nos en la nostra pàgina web www.fampa-valencia.org/formació. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció.